Des de la UGT de Catalunya estem denunciant l'ús fraudulent i il·legal que estan fent moltes empreses de l'expedient de regulació d'ocupació per força major. Fins a dia d'ahir s'havien presentat al voltant de 26.000 expedients de regulació d'ocupació. D'aquestos, el 96% ho són per força major i són dades que evidencien que hi ha moltes empreses doncs, que estan utilitzant aquest recurs quan en realitat no tenen causes de força major per presentar aquest tipus d'expedient. El Reial Decret deixa molt clar quines són les situacions de força major per les quals les empreses poden presentar aquest tipus d'expedient. En són tres en general, doncs totes aquelles empreses doncs, que han hagut de cessar la seva activitat doncs, arrel de la situació d'estat d'alarma i de crisi sanitària, aquelles que no poden continuar l'activitat doncs, perquè tenen el seu personal contagiat o en quarantena i per tant doncs, no poden seguir l'activitat productiva, i aquelles doncs, que tinguin una falta de subministrament provocada per al coronavirus i que això doncs, impedeixi també continuar amb l'activitat. La resta de situacions en les que es vegin les empreses no són causa de força major, poden ser causa d'expedients de regulació d'ocupació per causes econòmiques, productives i organitzatives, però no per causa de força major. El fet de que s'estigui utilitzant aquest tipus d'expedient doncs és perquè moltes empreses volen estalviar-se els salaris, estalviar-se les cotitzacions a la Seguretat Social i aprofitant unes qüestions doncs, que són extraordinàries i que són per ajudar aquelles empreses i treballadors que realment ho necessiten, doncs volen aprofitar aquesta excepcionalitat doncs, per, com deia, estalviar-se salaris i seguretat social. Parlem també de que aquests expedients de força major no han de ser negociats en la representació legal de les persones treballadores, la resta d'expedients sí, i per tant, doncs, si no hi ha una negociació, doncs tampoc es poden millorar les condicions d'aquests expedients i sobretot doncs, no es pot intentar doncs, buscar mesures alternatives a haver de fer un expedient de regulació d'ocupació. Nosaltres des de la UGT de Catalunya instem a les empreses a que compleixin amb la legalitat, a que busquin alternatives de flexibilitat internes doncs, per poder continuar amb l'activitat o aquelles que no hagin de continuar l'activitat doncs per poder continuar després de que passi aquesta situació. Es pot establir el teletreball, es poden establir bossa d'hores, es poden establir permisos, canvis de calendaris. Hi ha moltes qüestions de flexibilitat internes que es poden fer per poder evitar anar d'haver a un ERTO, i en aquelles en les que sigui inevitable doncs, fer això, doncs ho han de fer tal com estableix la llei, amb la negociació amb els representants de les persones treballadores i sobretot doncs, estem a la responsabilitat social de les empreses a que busquin alternatives als expedients de regulació d'ocupació temporal i sobretot a que no s'aprofitin dels recursos públics, recursos que són per a aquelles empreses i persones treballadores que realment ara mateix estan passant per una situació molt complicada. També demanem al govern, que és el que ha d'autoritzar aquests expedients de regulació d'ocupació per força major, que estableixi un mecanisme de revisió doncs, que pugui fer que tots aquells expedients de regulació d'ocupació per força major que s'hagin presentat i que no estiguin realment justificats doncs, siguin sancionats.